Sabíem de l'existència de pràctiques il·legals dutes a terme contra l'independentisme, però avui disposem de proves fefaents que ho demostren. I per això durem a terme totes les accions polítiques i legals que siguin necessàries per arribar al fons de la qüestió. Per tant, cal investigar els fets i depurar totes les responsabilitats. I és imprescindible que aquest cas serveixi per posar fi a la guerra bruta contra l'independentisme. Doncs de seguida el Bruno Pérez ens explicarà com ha pogut passar tot això. Bruno Pérez, bona tarda. Ja s'ha afegit aquí al Tot es mou per parlar d'aquesta notícia també escandalosa. Però, Sheila, abans explica'ns exactament què és el que va passar amb el mòbil del president del Parlament, Roger Torrent, i amb més d'un centenar de persones més que de moment encara no sabem qui són, però que potser van fent-se públiques en els pròxims dies. Sheila. Doncs sí, Helena, han estat dues publicacions les que dèieu, d'una banda El País, que també treia aquesta informació, i la publicació anglesa The Guardian. Què expliquen aquí? Què ha passat? Doncs concretament el que ha passat és que el mòbil del president del Parlament, Roger Torrent, i el d'atenció, 150 personalitats més, haurien estat espiats durant l'any passat. La investigació de la Universitat de Toronto assenyala un programa israelià al qual només tenen accés els governs i les forces de seguretat per lluitar contra el crim i el terrorisme. Segons aquestes fonts, el telèfon de Torrent va ser atacat l'any passat, concretament la primavera del 2019, i qui ho va fer va poder monitoritzar-ne tota l'activitat. Des de l'entorn de Torrent han confirmat a TV3 aquesta informació i a més han reconegut que el president del Parlament va ser informat que el seu telèfon havia patit aquesta intromissió irregular. Torrent, que havia detectat alguna anomalia en el seu telèfon, apunta al govern espanyol. Sabíem de l'existència de pràctiques il·legals dutes a terme contra l'independentisme, però avui disposem de proves fefaents que ho demostren. És una exigència democràtica que el govern espanyol investigui aquest cas. Si tenia coneixement d'aquests fets, hauria estat còmplice d'un delicte. Si no en tenia constància, seria un símptoma molt preocupant de negligència política i desconeixement de presumptes pràctiques il·legals. Anirem fins al final, perquè s'esclareixi tot, perquè s'esclareixi la veritat, anirem fins al final d'aquest cas. Referència al govern espanyol. I què en diuen des del govern espanyol? Això. El gobierno no tiene constancia de que el presidente del Parlamento catalán haya sido víctima de un hackeo o de una sustracción de su móvil, y el procedimiento, cuando se producen cuestiones de este tipo, ustedes lo conocen perfectamente, que es poner en conocimiento la autoridad judicial, porque cualquier intervención de un móvil requiere siempre una previa autorización judicial. Doncs aquest matí, després de saber-se la notícia, el vicepresident del govern, Pere Aragonès, demanava que s'investigui l'origen. Diu que investigació i responsabilitats ja, i també ho denunciava Gabriel Rufián, dient llegaremos hasta el final para saber, ojalá nos quedemos solos una vez más. Doncs bé, des d'Esquerra han demanat la compareixença al Congrés del ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, aquest és el document, i demanen explicacions sobre aquest suposat cas d'espionatge al president del Parlament, Roger Torrent. També ho ha demanat Junts per Catalunya, amb aquesta piulada que publicava avui Laura Borràs en el seu compte de Twitter, també adjuntant el document en què es demana la compareixença de Marlaska pel nou escàndol, diu, de la democràcia consolidada que persegueix la dissidència política en nom de la unitat d'Espanya. Altres protagonistes polítics també es feien ressò de la notícia. Per exemple, des de Podem ho veuen com un exemple més de, diu, les clavegueres de l'Estat. Diu, hace semanas, Jaume Sens, que estamos exigiendo en el Congreso una comisión que investigue el papel de las cloacas. Y es preguntaba, ¿hasta cuándo van a seguir negando este debate a la ciudadanía? Doncs bé, també un altre diputat, en aquest cas de Bildu, Jon Iñárritu, diu: por mucho que lo pienso, no se me ocurre qué gobierno ha podido espiar de manera ilegal al presidente del Parlament, Roger Torrent. Què hi ha darrere de la intenció? Això no ho sabem encara, però qui hi ha darrere d'aquesta investigació? Doncs bé, es tracta de Citizen Lab, que és un grup de ciberseguretat de la Universitat de Toronto. Va analitzar la rada de seguretat de WhatsApp que va permetre intervenir almenys 1.400 telèfons i ha confirmat als dos diaris que el telèfon de Torrent va ser un dels atacats. Així doncs, Helena, de seguida segurament que donareu més detalls de com va anar, què va passar i, sobretot, com ens podem protegir també de tot plegat, perquè fa molta por. Ara ens ho explicarà el Bruno, però abans deixem que saludi també el periodista que signa aquesta informació del diari El País, i m'estic
referint a Joaquín Gil. Bona tarda, buenas tardes, Joaquín. Gracias por atendernos. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Encantado de hablar con ustedes. Igualmente, de entrada nos gustaría que nos contarais cómo empieza esta investigación que publicáis. Bueno, esta investigación empieza porque hace aproximadamente, bueno, pues 3 semanas nosotros tenemos constancia de que el móvil del señor Torrent ha podido ser monitorizado por este sistema Pegasus que comercializa la compañía NSO, y nos ponemos en marcha para intentar acreditar esta información. Al principio es verdad que estuvimos trabajando en la posibilidad de que fueran otros objetivos, pero al final fuimos estrechando el cerco sobre el señor Roger Torrent. Entonces, bueno, pues la semana pasada hablamos con el señor Torrent. El señor Torrent hizo unas comprobaciones. Efectivamente, este señor pues fue víctima del programa espía Pegasus, y su móvil fue atacado entre abril y mayo de 2019, aprovechando una vulnerabilidad de WhatsApp que ya fue reparada. Porque si no hubiera habido este problema de seguridad de WhatsApp, ¿se hubiera descubierto esto o no? Bueno, probablemente no, porque digamos que NSO desde 2017 o 2016 ha ido utilizando distintas tretas para penetrar, para saltar teléfonos móviles. Hay que decir que esta compañía comercializa un producto que solo pueden comprar las fuerzas y cuerpos de seguridad, los gobiernos, para investigar y para prevenir el crimen, lo que evidentemente no puede hacer un gobierno, una policía, la Guardia Civil, el CNI, el organismo competente en el caso de España, que insisto todavía no sabemos cuál es, pues es hacer un espionaje prospectivo, ¿no? Eso en España está prohibido, ¿no? Porque claro, estamos hablando de un programa que solo se comercializa a gobiernos y a cuerpos y fuerzas de seguridad. Entonces, ¿qué pasa ahí? Sí, efectivamente. Es decir, este Pegasus lo que hace es vender sus licencias, y son los gobiernos y las fuerzas de cuerpos de seguridad quienes eligen los objetivos. En la mayor parte de los casos, yo me atrevería a decir que más del 90% de los casos, el programa se utiliza bien. De hecho, NSO dice que no vende sus productos a aquellos países que no respetan los derechos humanos, pero sí que es cierto que desde el año 2017 se han ido reportando distintos fallos de seguridad con la utilización de Pegasus. En concreto, en México, más de 25 personas fueron presuntamente espiadas irregularmente con este programa espía de NSO. Entre ellas, pues había periodistas de investigación que han escrito temas complejísimos y muy sensibles sobre el narcotráfico. Había políticos de la oposición a Peña Nieto, y había también activistas. En otros países, como Marruecos, también hemos ido informando en el país de, por ejemplo, el caso de un periodista de 33 años que, después de criticar públicamente en las redes sociales a un juez, fue condenado, y coincidiendo con ese periodo fue monitorizado presuntamente a través de Pegasus, según un informe forense de Amnistía Internacional que contamos en el país. Claro, como lo decías, la empresa madre es Pegasus NSO Group, pero una vez esta empresa vende este programa, ¿qué tipo de control puede tener sobre aquel programa que ha vendido? ¿Puede mantenerlo, de hecho, ese control? Bueno, esa es una buena pregunta. Es decir, yo realmente no sé hasta qué punto todas las infecciones que hace el cliente de Pegasus se reportan a la propia compañía, ¿no? La compañía dice que lo que hace es, a posteriori, investigar los malos usos de su software, y por eso, como le decía, bueno, pues no vende su programa a aquellos países que no respetan los derechos humanos, porque considera que puede ser bastante peligroso. Pero sí que es cierto que cada vez que hemos denunciado un caso de utilización irregular de Pegasus, NSO siempre responde con lo mismo. En el caso de que esto sea así, nosotros vamos a abrir una investigación que podría acabar con que se le revocara la licencia a este cliente. ¿Y el CNI qué os dice cuando consultáis al CNI sobre este tema? Bueno, el CNI realmente no confirma si ha utilizado o si dispone de este software. Lo que dice es que, bueno, que todas las actividades que desarrolla el CNI son legales, y que en cualquier caso hay un juez del Tribunal Supremo al que reporta el CNI sus acciones o sus misiones, ¿no? Y bueno, y con eso nos quedamos, ¿no? Es decir, que se cumple la ley.
¿Y el gobierno qué os ha dicho? Porque ahora escuchábamos, por ejemplo, la ministra portavoz, María Jesús Montero, decir que no tenían constancia de que hubiera habido ningún espionaje. Pues eso mismo nos dijo el gobierno a última hora de la noche, porque nosotros publicamos esta exclusiva a las 12:15, simultáneamente en la web del Guardian y del País, y nos dijeron que no tenían constancia tanto del espionaje, bueno, hablaron del hackeo, la palabra que utilizaron, del hackeo contra Roger Torrent, como el hackeo contra Ana Gabriel o un activista que se llama Jordi Domingo, ¿no? Sí. Decían que el gobierno no tenía constancia de estos espionajes, de estos hackeos. Claro, y cuando contactáis con Roger Torrent, ¿este muestra sorpresa de entrada o de golpe empieza a atar cabos, ¿no? Y encuentra sentido a ciertas situaciones que había vivido? Sí, efectivamente. Bueno, a posteriori él dice que él notaba cosas raras en su teléfono. Por ejemplo, él detectó en 2019 que le desaparecían los mensajes de móvil, ¿no? Y eso, después de hablar con el investigador de Citizen Lab, que es el organismo que realizó esta investigación para WhatsApp tras el ataque de 2019, bueno, pues dijo que era uno de los síntomas habituales de Pegasus. También, previamente al hackeo de abril-mayo de 2019, Torrent recibió en su teléfono móvil pues unos mensajes bastante raros, ¿no? Bastante extraños, que podrían haber contenido pues unos links maliciosos. Hay que decir que hasta la utilización de la puerta trasera de WhatsApp, los softwares que comercializaba en ese grupo utilizaban otro tipo de tretas, de trucos para intentar atacar los ordenadores. Uno de ellos, como le decía anteriormente, era el envío de un mensaje infectado, un mensaje trampa, ¿no? Podía ser pincha aquí para leer la última noticia del país o del mundo. Ya. Y bueno, uno pinchaba ahí y se infectaba. Ya. Por cierto, Joaquín, seguís con esta investigación y en los próximos días van a aparecer nuevas informaciones relacionadas con este caso de espionaje. Bueno, nosotros estamos muy interesados con este asunto y, por supuesto, vamos a seguir investigando porque yo creo que hay que esclarecer y hay que llegar al final. Estamos hablando, al fin y al cabo, de un caso muy importante, ¿no? Es decir, hay que hacer una gran diferencia entre las investigaciones legales, investigar a un delincuente, que eso es algo totalmente regulado, tasado y que tiene que contar con unas garantías en el Estado de Derecho, y otra cosa son las investigaciones ilegales. Yo antes le he dicho a una compañera suya esta mañana que cualquier organismo, sea español o de cualquier otra parte del mundo, tiene que velar por el respeto, cualquier organismo público de un Estado, ¿no? Las fuerzas y cuerpos de seguridad, tiene que velar por el respeto del Estado de Derecho, incluso para aquellos que no piensan como él, ¿no? Es decir, incluso aquellos para los que algunos dicen es que estos señores quieren romper España. Oiga, pues a esos también para eso también el Estado de Derecho tiene que regir, porque si no, esto es un cachondeo. Pues Joaquín Gil, muchísimas gracias por atendernos y felicidades por este trabajo de investigación que seguiremos y que continuará por lo que nos estabas contando. Gracias, hasta la próxima. Muchísimas gracias, hasta la próxima. Que vaya muy bien, i amb el Bruno Pérez intentarem treure l'entrellat a nivell de ciberseguretat, com s'aconsegueix aquest tipus d'espionatge. Dèiem, a través d'una errada de WhatsApp es comença a tibar del fil i aleshores es veu que el president del Parlament de Catalunya ha estat espiat. I de quina manera? S'escoltaven les seves converses, es podia posar en marxa la càmera sense que ell se n'adonés. Sí, però això és un clàssic, és molt típic. Aquests programes espies, penseu que ara hi ha tot aquest rebombori, però això és el plan nostre de cada dia. Això no feia gaires dies també us ho explicava, en casos de divorci típics, les parelles estan instal·lant softwares espies a l'altre per saber què estan parlant amb l'advocat. Un dels targets ara mateix, un dels objectius més buscats ara mateix són els advocats en els casos del dia a dia. Aquests softwares, estem parlant de l'NSO, estem parlant de Pegasus. Pegasus és un clàssic. Pegasus, estem parlant d'empreses armamentístiques. Així com vosaltres enteneu que compres un tanc, en el món cibernètic, també recordeu un tema, des de l'1 d'octubre, en el món cibernètic hi ha bufetades com pans. Estem en una ciberguerra, i estem en una ciberguerra declarada. I els estats, els governs, tenen que anar a la gent que compres un tanc, doncs també t'has de comprar tot aquest armament.
com us deia, NSO en si, aviam, tampoc estem parlant del gran programa, gran virguero. A mi personalment no m'agrada, n'hi ha que fan moltes més virgueries, molt més finets, no? El que passa que aquest és una gran campanya de màrqueting, a més el preu és caríssim, estem parlant el gener estava a $75.000 com es diu ara, espiar un telèfon, però també et fan packs de 5 i de 10 i de 25. A veure, no, és que clar, estàs parlant d'això com si anéssim al súper i compréssim el pack dels 8 cacaulats, no sé com dir-ho, vull dir, a veure... No, és a dir, en el moment en què estem plantejant això i estem posant uns ulls com unes taronges de l'estupor i la sorpresa i l'escàndol que és això, tu creus que nosaltres som uns il·lusos en el segle XXI de que ens posem les mans al cap de que això estigui passant d'aquesta manera? Sí, sincerament, amb la que estava caient i amb l'experiència que arribem a portar i amb el dia a dia... No, i amb tot el que ens has arribat a dir tu, que ens has avisat per activa i per passiva. Que sempre us vaig dient. A més, amb el que està havent-hi els jutjats cada dia, si no mireu la de demandes que hi ha per intercepció de comunicacions, revelació de secrets, que aquest és el gran problema. Això és relativament fàcil de fer. És relativament fàcil de fer, de hackejar un telèfon, de si tu em deixes el teu telèfon i jo sé el teu PIN, jo, ara perquè perdo la vista, però necessito minut 30 per rebentar-te'l i agafar-te el control. És així de ràpid i fàcil si saps el que fas, si pots agafar-li el dispositiu. Si te vull enganyar-te, t'hauré d'enviar algun link o t'hauré de fer alguna triquinyuela, que és el que ells fan. El que passa que aquestes empreses grosses armamentístiques el que fan, compren les vulnerabilitats, que són fallos del sistema, fallos de les aplicacions, que ni el fabricant coneix, que per això se li anomena una zero day, perquè encara no ha sortit un parche de seguretat que te pot solucionar. Aquesta gent compren aquest fallo, aprofiten aquest fallo perquè t'entri directament. El cas d'en Roger Torrent, si és el cas del WhatsApp i la vulnerabilitat que estem parlant dels mesos d'abril a maig, això era tan fàcil com fer una trucada amb dades manipulades, amb els paquetets manipulats. Però com aquestes n'hem fetes de 10.000 més. Però a veure, explica això de la trucada. Fas una trucada com? Dius... Tu reps una trucada al teu mòbil. Però de cop i volta et penja i dius, què ha sigut això? No passa res, vinga, fora. Però és que aquest paquetet ja porta bé infectat, ja porta una sèrie de manipulacions que el que fa és m'activa aquesta vulnerabilitat, a partir d'aquí jo te començo a injectar les coses que a mi m'interessen i t'agafo el control remot. Agafar el control remot d'un telèfon, que per això avisem sobretot a la mainada, que hi ha molt d'adolescent que està fent la bestiesa d'instal·lar aquests programes espies a l'amiga de torn, a l'amic de torn, per tenir-lo controlat. Per això diguem, sobretot a la mainada, no porteu els telèfons a les habitacions i no porteu els telèfons als lavabos, perquè des d'aquests programes t'engeguem les càmeres. T'engego la càmera de davant, t'engego la càmera de darrere, t'engego el micròfon, t'engego el GPS, te poso un keylogger. Un keylogger és un programa que l'únic que fa és tot el que tu teclegis m'ho va enviant a mi, amb un fitxeret de text. I tu vas llegint totes les converses, tota la privacitat d'aquella persona... Tots els passwords que poses, la llista de la compra, els telèfons que truques... Clar, ho estem rebent tu. El número de compte corrent, també? Clar, el número de compte corrent, el PIN, el PUC, el PIN i PON, tot el que tu vulguis, clar, tot el que tu escriguis ho tindrem. I a més, aquests programes el que te fan és això. Ara ve el tema important que és, i si estic espiat, com ho sé, com no ho sé? Roger Torrent aquí ha dit, jo és que ja veia coses rares, me caso un l'os pedrer. No, és que és veritat, fotut mussol. Si veus que tens coses rares, porto algú que t'ho miri de dir, ostres, doncs, passa alguna cosa raro, és que realment ja ho notes. Jo aquí us vull fer públicament, jo vaig ser víctima d'un atac d'aquests sofisticadíssim, i mira que soc de la branca, me van enganxar, és que és finíssim, me van enganxar amb un canvi de país, jo viatjo molt, i en el moment de fer el canvi de país, l'operador nou, perquè jo vaig canviant les targes, l'operador nou me diu que m'envien un SMS, que l'SMS aquest me modifica les configuracions del sistema, i jo vaig dir, uita que macos. I sí, i en aquestes que ja veig que jo començo a fer coses rares, dic, me caso entera, ja està, ja m'han clavat. I sí, ràpidament vaig agafar, vaig treure, vaig estar sense telèfon 2 dies, però llavors quan vaig arribar al laboratori el que m'havien fet és, m'havien modificat el punt d'accés a la xarxa, de manera que tot el meu tràfic se'n anava cap a Bielorússia, se'n anava cap allà baix, tot, val? És a dir, guaita com tu
poden arribar a colar-t'ho. Molt bé, imaginem que aquí les tres presents volguéssim saber si hem estat espiades. Hi ha alguna manera d'entregar aquest telèfon mòbil i que algú et digui sí, aquest telèfon està sent espiat? Per a mi, i jo t'ho diré, però és difícil, és complex. Saber que un telèfon està espiat, això els informàtics forenses, no és... Per tant, la vulnerabilitat encara és major. Sí, no, és perquè si ens bestial. anem al jutjat i dir, escolta'm, estic sent espiada, què farà el jutge? Bueno, Perquè és un delicte. aquest és un dels problemes que hi ha, que hi ha un tap molt gros amb aquests temes. Llavors s'ha d'anar de part, has d'anar a buscar algú que t'ho sàpiga analitzar-t'ho i, a més, ja t'ho dic, ni és senzill ni és barat. Aquesta és una. Però sí que et donaré un parell de consells que t'ajudaran moltíssim. Què és? Primer de tot, tu ja notes coses rares al telèfon. El telèfon fa coses rares. Com ell, els missatges desapareixen, l'ordre canvia, de fins i tot de les hores. Hi ha un que és constant, que és la bateria s'esgota massa ràpidament. Ai, això ens passa molt a tots, jo crec. Però atenció, però hi ha la dada més important de totes, que és, us teniu que fixar i saber quantes dades gasteu al mes. Així és com tu reps el rebut de l'aigua i dius, guaita, jo cada mes gasto 40 euros, fins aquí vaig bé. Doncs, punyeteros, feu el favor d'agafar els telèfons i mirar quantes dades gasteu al mes. Aquest és un indicador vital. Per què? Perquè quan tu tens un programa espia, aquest està emitint moltes dades, per la qual cosa el consum augmenta. Doncs tu, a la que vegis que la teva gràfica de consum del telèfon, piuf, es dispara, comença a sospitar. I que hi hagi telèfons als quals no pots trucar és un símptoma? Que hi hagi telèfons als quals... Bueno, algú que t'ha bloquejat, per exemple, de dir, sí, pot ser... No, que sí, que sí. A veure, explica't una mica més, perquè ara jo m'he quedat aquí... És a dir, experiència personal, d'estar trucant sovint a una persona que és familiar i de cop i volta, en una conversa, se'ns talla la conversa i mai més he pogut trucar. Quan truco a la companyia em diuen que l'altra persona em té bloquejada, quan truco a aquesta persona li diuen que ell em té bloquejada a mi. Ja. Estàs posant unes cares... No. No, que m'agradaria... No. És que voldria que les cares es traduïssin en... Sí, fa 3 anys que jo hi ha alguns telèfons als quals no pots trucar. Ets periodista, tu? Sí. Ah, vale, molt bé. Doncs jo, perdoneu-me, però l'NSO Group aquest, el Pegasus, es va dissenyar per anar pels periodistes i per anar pels activistes, perquè no us enganyeu. O sigui, els governs, quan ho van comprar-ho, era perquè anaven a vosaltres. Vosaltres sou target directe. Els països civilitzats, o sigui, hi ha països civilitzats que consideren el periodisme infraestructura crítica, perquè vosaltres gestioneu informació i gestioneu una informació delicada i sous una infraestructura crítica que se us té que protegir i sous un dels targets més directes. Jo aquí només te puc dir que hi ha una cosa que és el sistema d'escoltes que ha d'escoltar molt i a vegades els sistemes fallen. I quan es generen aquests fallos és quan tu veus aquestes incongruències. I és quan has d'estar al tanto. Els sistemes fallen, no et puc dir gaire res més. Però l'important és això, que us dono un parell de consells perquè us mireu, perquè sapigueu si esteu escoltats. I el més important de tot és aquest, veure el tema dels consums de dades. El tema de la bateria, sapigueu que hi ha l'obsolescència programada, que sabeu que des del primer dia que el compreu, a la que passin uns quants dies, l'aparell i la bateria cauran picat cada 2 per 3. També influencia la temperatura i moltes coses. El teu discurs ha fins i tot fos foco ara mateix que t'ha deixat a les fosques. Mireu Bruno Pérez com ha quedat de fosc en aquest moment. I qui tingui aquesta sospita, on ha d'anar? I a més, com es pot denunciar això i contra qui, Bruno Pérez? És que el problema de les denúncies és aquest. Quan tu vas a presentar una denúncia, has d'anar a presentar una denúncia contra algú. Clar, el tema està aquí. Aquests del grup NSO, que els tenim molt calats, sabem com ho fan servir-ho. Tenen tota una sèrie de servidors repartits per tot el món, el que es diuen paradisos cibernètics, que són llocs on tu la justícia no t'arribarà. I et quedes amb unes adreces, et quedes amb uns llocs en els quals, fill meus, fins aquí no arribes. Llavors hi ha l'altra manera, que és, si jo vull saber qui m'espia, llavors hi ha altres tècniques per tu enganxar qui és. Famós tema dels anònims d'Instagram. Jo me faig un anònim i començo a insultar tothom. I clar, i a mi aquí ningú m'enganxa. Sí, i un quart no t'enganxa. Per això estem, els que en sabem, per dir-ho d'una manera, que ja tenim les maneres per poder agafar i poder anar a Mossos i dir-li, guaita, ha sigut aquesta IP tal dia, tal data, tal hora, pim, pam, pum i avall. A partir d'aquí,
vosaltres busqueu-vos. És el que us deia, penseu que estem en un món cibernètic cada vegada més, estem en una ciberguerra i les bufetades hi són. I la gent ara mateix el que no pot fer és fer servir la tecnologia irresponsablement, com aquí no passa res. I aquí anem amb el lliri a la mà. Fa molts d'anys, i ho saps, que us estic avisant, que no es pot anar amb el lliri a la mà. Us he arribat a dir, no aneu amb telèfons mòbils a les manifestacions perquè se sap on ets. No fa gaire us vaig dir, guaita, que des d'un satèl·lit et diuen on està l'agrupació de gent. Si hi ha molta gent, hi ha poca gent. El problema gros és que l'enemic sap les regles del joc, sap les regles de la tecnologia i els usuaris no les sabem. Sí, però estem indefensos perquè no sabem qui és l'enemic. Totalment. Mira, l'enemic... A qui denuncies? Imagina't que tu agafes un dels nostres telèfons i ens dius sí, mira, us estan espiant. Sí. A qui anem? A qui denunciem? Com es fa això? Si realment arribem a un punt concret, es fa un informe pericial i a partir d'aquí, amb l'advocat, es presenta la denúncia, la querella, el que sigui, que comenci a tirar, si és que s'arriba a algun lloc o no. I una pregunta que potser és molt bàsica, però és l'aparell o és la targeta SIM? És a dir, tu pots canviar la targeta SIM i anar a un altre aparell i tindràs el mateix problema? Sí, perquè hi ha hagut fallos de seguretat, el SIM-jacking, ja ho vam parlar una vegada aquí, es poden fer moltes coses. I a vegades, si la cosa està realment molt, a vegades necessites canvi de telèfon, canvi de targeta SIM, les comunicacions, no parleu per una operadora, heu de parlar amb programes que t'encriptin les comunicacions. Hem de començar a prendre mesures, perquè ara, ja t'ho dic, el pati ja s'està veient, i ja se sabia feia anys que s'estava observant. I és lògic perquè, ja t'ho he dit, el dia 1 d'octubre es va declarar una ciberguerra. Quan senties ara María Jesús Montero, la vicepresidenta portaveu, explicant que no tienen constància, què t'ha semblat l'explicació, la resposta? Amb tots els respectes, vergonya aliena totalment, perquè no le han hackeado, no le han interceptado. Escolti, no estem parlant d'això. Estem parlant d'un software espia, estem parlant de monitorització, estem parlant d'un tema molt seriós, d'una empresa que només està venent a cossos forces de seguretat de l'Estat. De les coses que haurien d'explicar és una mica com funcionen les agències de ciberintel·ligència. Hi ha el que s'anomena el grup, els 5 ulls, llavors hi ha els 9 ulls, llavors hi ha els 14 ulls, que són 14 països que es passen les dades els uns als altres, que s'ajuden els uns als altres, que has de vigilar perquè quan tu entres en una ciberguerra, al tanto qui casques perquè et ve el primo de Zumosol tot darrere. I Espanya està en aquest grup dels 14, i té recolzament de molta gent. Però en teoria per combatre situacions o aspectes com el terrorisme... Sí, cert. D'aquí que es fa... No per un ús, evidentment, ideològic, ni per un ús civil, com has posat l'exemple de separacions, divorcis, en aquests processos. És a dir, és un armament militar que s'ha d'utilitzar pel que s'ha d'utilitzar, per un bé comú. Efectivament, però d'aquí que ja fem formacions, jo dono una formació que és com crear un agent encobert per no anar amb la teva identitat, no anar amb les teves dades, quan tu has de fer investigacions a través de les xarxes, de dir, els mecanismes ja hi són, les eines hi són. Aviam, el CNI fa servir programes espies, perquè ja hi ha molta documentació, a més, que es veu i se sap qui l'ha comprat. Ara, també és cert que han d'anar amb un jutge, aquest jutge t'ha de donar permís, etc. El problema que tenim amb aquests, en el món i amb la ciberguerra aquesta, entre els dolents, és que la justícia va molt lenta i en els investigadors i a la gent que hi ha darrere no ens donen eines, i ho entendràs de seguida. És una persecució de cotxes que tu a Mossos li dius que no pot anar més de 120 per autopista. En canvi, l'altre pot anar a 200. Escolta, nen, o me deixes apretar o no em deixes apretar. Doncs tu, que facin el favor de deixar-nos apretar, que també tenim eines. Bruno Pérez, moltíssimes gràcies. Intentarem ser molt més prudents. Sisplau.